Lectura de l'Evangeli segons Sant Mateu. En aquell temps, Jesús digué als seus deixebles: «Vosaltres sou la sal de la terra. Si la sal ha perdut el gust, amb què la tornarien salada? No serà bona per a res. La llançaran al carrer i que la gent la trepitgi. Vosaltres sou la llum del món. Un poble dalt d'una muntanya no es pot amagar. Tampoc, quan algú encén un llum, no el posa sota una mesura, sinó en un lloc alt, i fa llum a tots els qui són a casa. Igualment ha de resplendir la vostra llum davant la gent. Llavors, en veure el bé que heu obrat, glorificaran el vostre Pare del cel. Aquestes dues imatges, sal i llum, són simples però contundents. Em recorden que la meva fe no és només per mi, sinó que té gust i llum per als altres. I també em recorda que puc perdre el gust, apagar la flama, per això cal viure connectat a la font. Jesús no diu que cal ser sal i llum, sinó que ho som ja si el seguim. Però podem deixar de fer la nostra funció. Aquest text no és una exigència, sinó una responsabilitat joiosa. Hem estat il·luminats per brillar, salats per donar gust. No amaguem la llum que Déu ha posat dins nostre.